Bona tarda, soc Ignasi Jyotirananda, de Centres Darshan. Estem a una de les sales de Darshan, aprofitant que avui fa una llum molt maca. Seguim explicant principis del sistema Darshan, que és ioga pilates, alineament postural. L'altre dia vam parlar d'alineament, vam fer una petitíssima introducció, l'alineament l'apliquem en tot el nostre sistema, i un altre dels principis bàsics del nostre sistema és el que se'n diu principi de descàrrega. Normalment, molts sistemes, tant de ioga com diguem-ne gimnàstics, treballen en càrrega. Vaig a fer un exemple. Per exemple, moltes vegades et diuen fes la postura de Uttanasana, que és aquesta, o aquesta fins i tot, amb la intenció d'allargar i d'estirar. El problema d'aquestes postures és que són amb càrrega. En el nostre sistema no treballem mai amb càrrega. Per què? Perquè quan fas càrrega estàs empantant amb la meitat del teu pes els discos intervertebrals en fora. Per un dia que ho facis no passa res. És probable que si estàs molt flexible i entrenat, tampoc. Però a la llarga, si jo per exemple peso 80 quilos, la meitat són 40 quilos. Si jo ara em poso en aquesta posició, jo tinc una certa flexibilitat, però imaginem que no la tingués, no? La gent es posen així, fins i tot fan com uns bots i unes coses així, i clar, què van fent? Tot això que estàs fent ara, estàs empantant els discos intervertebrals que estan per aquí, en fora. Per un dia no passa res, però a la llarga, evidentment, no ho considerem saludable. No som els únics que ho diem. Avui en dia hi ha diversos textos que han sortit molt interessants que parlen dels problemes de treballar en càrrega. Ara fem la mateixa postura amb la versió descàrrega. A veure què tal. Fins i tot a nivell anímic és més agradable. Per exemple, volem fer descàrrega. Doncs bé, poses unes fustes o uns objectes i pots fer la mateixa postura que fèiem Uttanasana versió descàrrega, que és arrepenjant-te sobre algun objecte sòlid, que poden ser fustes o d'altres coses. Fem, per exemple, aquesta posició, flexionem una mica el genoll, baixem amb neutre i m'arrepenjo a les fustes i ara em deixo caure aquí. Si vull estirar més o menys, depèn de tu. M'arrepenjo uniformement a tot el peu si puc, a les mans, igualo la pressió al canell. Si sóc molt flexible, puc flexionar una miqueta més, tranquil·lament, els braços, les colzes, baixo una miqueta més i estiro. Per sortir de la posició, flexiono els genolls, poso l'esquena en neutre, agafo les mans a la cintura i surto. Està demostrat que el sistema descàrrega estira molt més que càrrega, perquè quan estem en càrrega, els músculs es retenen, fan força i t'estires menys. A més, tens el problema dels discos. En canvi, si fas la versió descàrrega, fins i tot a nivell anímic és molt més animós. Et notes molt millor i en podríem dir estirament agradable. L'altre és un estirament que considerem problemàtic. Hi ha diversos textos avui en dia que també ho diuen igual. Seguirem parlant de descàrrega, que és un dels principis fonamentals del nostre sistema. Fins ara jo espero que us hagi agradat.